Hola a tots i totes, anem a fer un problema de treball, potència i energia de quart d'ESO i el problema diu el següent. Deixem caure un objecte de 2 kg des de 100 metres d'altura. Calculem. Apartat A. L'energia potencial inicial, EP sub 0. Apartat B. L'energia potencial quan està a 25 metres del terra. Apartat C. La velocitat i l'energia cinètica a 10 metres del terra. I com a dada, es dona que podem suposar que l'acceleració de la gravetat és de 10 metres per segon al quadrat. He posat les dades, un esquema i també les solucions per si ja el teniu fet i voleu comprovar que us dona bé o no i no fa falta mirar el vídeo. Mireu, ens donen les dades que següents. Tenim una massa de 2 kg i està a 100 metres d'alçada, que seria aquesta. I l'acceleració de la gravetat és de 10 metres per segon al quadrat. Es pregunten l'energia potencial inicial. El primer que hem de fixar-nos és que ens diu que deixem caure un objecte. Si deixem caure significa que no el dotem de velocitat inicial, és a dir, així la velocitat inicial serà 0 metres per segon. L'hem de suposar, ja que ens diu el problema, deixem caure, és important això. Primer hauríem de recordar també què és l'energia cinètica, l'energia potencial, l'energia mecànica, que després gastarem, un breu recordatori. Mireu, l'energia cinètica és l'energia que té un cos per tindre una velocitat i és un mig per la massa per la velocitat al quadrat. Després tenim l'energia potencial. L'energia potencial és l'energia que té un cos per tindre una determinada altura. És el producte de la massa per la gravetat per l'altura o alçada. I l'energia mecànica simplement és la suma de les altres dues, de la cinètica i la potencial. Hem de posar l'energia mecànica o l'energia cinètica més l'energia potencial. En l'apartat A es demana l'energia potencial inicial. Aleshores, l'energia potencial, sabem que és M per Y per H, la inicial serà M per Y per H sub 0. Això serà la massa de 2 kg, per la gravetat són 10, no és exactament 10, són 9,79, depenent del lloc de la Terra també varia unes dècimes, però podem arredonir-la a 10 perquè donen nombres exactes. Per l'alçada inicial, que sabem que són 100 metres d'alçada. Això serà, si multipliquem 100 per 10 són 1.000, per 2, 2.000. 2.000 joules d'energia potencial. Ja tenim fet l'apartat A. A l'apartat B ens demana l'energia potencial quan està a 25 metres de terra. És a dir, estem en aquesta situació. Ahir sí que portarà ja una certa velocitat del cos, perquè ja ha baixat 75 metres al principi i s'hi ha d'aturar, sense velocitat inicial, el deixaven caure, però sí que ha guanyat velocitat. I, per tant, haurà guanyat també energia cinètica, que al principi no en tenia, perquè si la velocitat era 0, mireu que si posem ahí un 0, un mig per la massa, que pot ser el que siga, però multiplicat per 0 al quadrat dona 0, no té energia cinètica inicial. Això té a veure després amb alguna que es diu principi de conservació de l'energia mecànica, que ara després us expliqui. L'energia potencial que tindrà ara en aquesta nova situació, que dic U, serà el producte de la massa per la gravetat per l'alçada U, que serà 2 per 10 per 25. Això serà 25 per 10, 250 per 2, 500 joules. Mireu que tenia 2.000 joules d'energia potencial al principi i ara té 500 joules. Ha perdut 1.500 joules, que és la resta de 2.000 menys 500. I aquests 1.500 joules de pèrdua a algú els haurà guanyat. Podeu imaginar-vos que és l'energia cinètica la que ha guanyat aquests 1.500 joules. Per què? Perquè al principi no tenien velocitat i per tant l'energia cinètica era 0, si substituïm la velocitat per 0, l'energia cinètica és 0, i ara sí que tenim prou velocitat. Aleshores sí que tindrem energia cinètica. Ho vegem detingudament en l'apartat C. A l'apartat C ens demana l'energia cinètica i la velocitat quan el cos està a 10 metres d'alçada. Imagineu que és aquesta situació, el cos ara està ahí, i és la situació número 2. Mireu que ens demana energia cinètica i velocitat, però la dada és de 10 metres. I quina de les equacions d'aquestes dues té l'alçada en alguna de les seves expressions? Mireu que està ahí. Realment és fàcil calcular l'energia potencial en la situació 2 i ens farà falta calcular-la. L'energia potencial 2 serà M per Y per H2. Això serà 2 per 10 per la H2, que són 10 metres. 10 metres. Això serà 10 per 10, 100 per 2, 200 joules. Tenim calculada ja l'energia potencial que tenim en aquesta situació. Mireu, posat així les dades d'abans, l'energia potencial que teníem al principi era 2.000 joules i no teníem energia cinètica inicialment, ja que el cos estava
en repòs, el deixaven caure, no tenia velocitat. Aleshores podíem posar que l'energia mecànica, que és la suma d'aquestes dos, que serà 2.000 més 0, 2.000 joules. Aquesta és l'energia mecànica que té inicialment. Aleshores, mireu, hem calculat l'energia potencial del punt 2, però com calcular l'energia cinètica o la velocitat del punt 2? Hem d'aplicar un dels principis més importants a la física, que és el principi de conservació de l'energia mecànica. De l'energia mecànica. Què diu aquest principi? Aquest principi ens diu que l'energia mecànica sempre es manté constant. Si a dalt tenim una energia mecànica de 2.000 joules, quan anem baixant, quan estem a la meitat o més endavant, també tenim energia mecànica de 2.000 joules. El que passa és que haurem perdut energia potencial perquè cada vegada estem a menys alçada i l'energia potencial depèn de l'alçada, i en canvi haurem guanyat energia cinètica perquè cada vegada tenim més velocitat, perquè l'energia cinètica depèn de la velocitat al quadrat. I entre les dues sempre hem de sumar 2.000, que era la que ens dona inicialment. Aleshores nosaltres sabem que l'energia mecànica inicialment sempre va ser constant, va ser igual a l'energia mecànica, per exemple, 2 o 1 o 5 o el número que siga, perquè tota l'estona del seu recorregut l'energia mecànica val el mateix, 2.000 joules. Anem a fer-lo ara. He posat l'energia potencial 2, allà, són 200 joules en la situació que estem a 10 metres d'alçada, i recordeu que abans hem dit que hi ha un principi fonamental, que és el principi de conservació de l'energia mecànica, que diu que l'energia mecànica és constant, sempre són 2.000 joules, els 2.000 joules que teníem inicialment, ja que tot era energia potencial inicial. Energia cinètica no en teníem perquè la velocitat, ahir, era un 0. Aleshores, l'energia mecànica en el punt inicial ha de ser l'energia mecànica en qualsevol punt, en aquest cas en l'energia mecànica 2. Això vol dir que 2.000, que era la que teníem inicialment, va ser la suma d'energia potencial 2 més energia cinètica 2. El que vol dir és que 2.000 va ser igual a energia potencial 2 són 200 joules, 200 més energia cinètica 2. Energia cinètica 2, que un número sumat a 200 dona 2.000, 1.800. No cal ni fer ninguna operació, ni equacions, ni passar o no, però bueno, és com restar les dues parts de la igualtat 200, o este 200 passar-lo per l'altra banda restant. En definitiva ens dona que l'energia cinètica 2 són 1.800 joules. Ja tenim calculat l'energia cinètica 2, l'energia potencial 2, anem ara a fer el càlcul que demana que l'apartat C, que era la velocitat que té en aquest instant quan l'alçada és de 10 metres. He posat l'energia cinètica 2 que ens ha donat en l'anterior apartat, encara estem en l'apartat C, és de 1.800 i nosaltres també sabem que l'energia cinètica 2, l'energia cinètica té una expressió que és un mig per la massa per la velocitat al quadrat. Aleshores podem posar un mig per la massa per la velocitat 2 al quadrat és 1.800 i d'ahir anem a aïllar que és la velocitat 2 perquè la massa és coneguda. Anem a fer. Tenim un mig de la massa que era 2, un mig per 2 per V2 al quadrat igual a 1.800. D'ahir podem fer 2 i 2. No pot anar, 2 i 2 és 1. Tenim que V al quadrat és igual a 1.800 i d'ahir V2 serà l'arrel quadrada. Prenent arrels quadrades als dos costats és una manera d'eliminar un quadrat. Aleshores tindríem arrel de 1.800 i aquest seria el resultat, que el podem aproximar perquè ens cau més o menys quina velocitat té. Tinc ahí, ho farem en la calculadora, 44,42 metres per segon és la velocitat que té quan està a 10 metres d'alçada. I fins així el problema. Espero que l'ho entès. Es veiem en els següents problemes.